Esteu escoltant en exclusiva una cançó que no podreu escoltar a casa tranquil·lament fins demà dia 15, el dissabte dia 15. La cançó crec que es diu Beetlejuice i és del grup Lady Lux d'Amposta, amb Keila Garcia, amb Jonathan Fornós i Lluís Ferrer, que estan aquí en representació de tot el grup. Bon dia. Bon dia, hola. Moltes gràcies. Ja no podem escoltar més, sé que la cançó dura 2:47 minuts i hem tingut el plaer d'escoltar 40 segons. Ja està bé, no? Que la gent ho escolti a l'Spotify, que han d'entrar a... Bueno, està a totes les plataformes penjada el dia 15. Vale, totes les plataformes, quines són totes les plataformes? Spotify, sí. Apple, Music, vale. Amazon, bueno, Amazon, el Google, sí, iVoox... Tot. Quin cacau de plataformes. Sí. Doncs vau vindre, crec que quan fa que va vindre? Fa 6 mesos, per almenys? Quan va ser? El juny, potser. El juny. Maig o juny. Sí, teníem un festival, potser el Neofest, va ser que vam vindre. O presentàveu el grup? No, vam presentar el primer concert al Llar. Al Llar, sí. El primer concert al Llar. Sí, que com ha anat durant aquest any el grup? Molt bé. Sí? Molt bé. Bé, ha anat bé? Sí. I ja teniu cançó nova? Sí. Perquè fèieu versions? Bueno, teníem versions i cancions pròpies, o que no teníem gravada cap. Vale, i heu gravat ja una. Exacte. Com ha anat la gravació? Qui ha sigut l'autor de la cançó? Bueno, és una mica... Com funciona? Pues explica com funciona. Funciona una mica de que o Lluís o jo sí. portem el que és un esqueleto de la cançó, superpelada en la lletra, vale. I llavors se presenta al grup i d'aquí se fa més gran. Vale. Vull dir que no té res a veure de que com se presenta o com després clar, com, clar, com clar. acaba. O sigui, tu vens amb una lletra però no tens la música, no ten... quan escrius la lletra no tens la música al cap. Bueno, sí. Sí? Algo sí, però, sí. però vale. fa falta... Cada cançó cosa, funciona una mica diferent. Vale, surt com surt, neix com neix, no? Sí. Sent aquesta que comença amb Eloi no és que vas estar amb un full... Ja... Oi, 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 no! Beetlejuice es diu. Sí. Que crec que va molt al teu rotllo, no, Keila? El Beetlejuice, tu ets molt Tim Burtonista. Bueno, potser, no? potser sí. Per què Beetlejuice, la cançó? Perquè a la lletra té una referència de la pel·lícula. Vale. Bueno, que sigui una mica friqui, però llavors potser ho entendrà. Vale, vale, vale. Però clar, no, clar, veus Beetlejuice i dius, serà una música més rotllo Danny Elfman, no? Això no. Més gòtic, i no és res gòtic. No. M'ha evocat a un pop així espanyol vuitantero, no? Més o menys. Bueno. Digues, Jonathan. Però parla, apropa't al micro. Acércate. Bueno, jo crec que és més o menys el que explica la Keila, no? Que... Apropa't més, perquè estàs... Que... Tu no ets cantant, veritat? No. Sí, va. Vale. És un esquelet i a partir d'aquí crec que les sensacions que té cada un, sí. llavors anem aplicant colors, fins que va agarrant una forma. Molt bé. I bueno, l'estil crec que sí, va per dins la línia que busquem, no? La frescura dins del pop. És bastant bailonga, jo crec. És bailonga, és bailonguera. És xula. És bailonguera i per a ballar tot sol, no? Sí. És allò, bé, tinc el cubat o la cerveseta i me vaig fent d'un costat a un altre. Quantes cançons teniu de moment? Fetes? No gravades? Nostres? Sí. Cinc? Sis? Sí, cinc o sis, potser. I quan se fa un disco? Quantes has de tindre per tenir un disco? O ja no va això? Això és molt antic. Claro, jo crec que ara tot este... El que és la manera de potser crear música ha canviat una mica, no? Ara com que se tiren singles, sí. Un tema, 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 i si vols després ja fas com un pack i dius, bueno, pues ja he fet un CD. Però com que si ara fas un CD hi ha cançons que se te salten, no? Ah, o sigui que com a que vas a les teues prefes. O sigui, és anar una a una, que la gent ho vagi gaudint, ho vagi menjant. Vale, doncs aquesta una és demà, dia 15 d'abril, a les 12 en punt de la nit. Uh-huh. Una vegada sona l'última campanada, ja surt la cançó. Per què heu triat el dissabte? Te diem la veritat? Sí. La teníem per al dia 1, però com tot se retrasa... El dia 1 d'abril? Sí. Vale. Tot se retrasa. Sí, sí. Tot. El món aquest de l'artisteu. Doncs pues ha tingut que sortir el dia 15. Vale. No te mentiré. Però el dissabte? No sé, si faig pregunta perquè... Pues perquè normalment se tiren divendres a la nit. Ah, vale. Vale. No hi ha videoclip, sinó m'has dit que hi ha un líric al YouTube on la gent podrà fer com un karaoke, podrà cantar per damunt. De què va la cançó? A veure, vol explicar?
Vinga, Lluís. No, no, millor que l'expliqui ella. Ja. És ella qui l'ha fet. No. Ella m'ha dit que l'heu fet tots. Bueno, sí, nosaltres hem col·laborat. Molt però bueno, la lletra la va fer ella. De què va la lletra? Les lletres són típica hombre-mujer se conocen. Sí. Un li diu que només vol un rollete i l'altre s'enxotxa. I l'altre s'enxotxa. Té algo d'autobiogràfic, això, doncs, o què? No, no m'ha passat mai. Vas mirar una pel·lícula i vas dir... No ha passat mai, ja t'has enris. M'has agafat la manera, la vena xafardera. Això ha passat? No. Bueno, aquí no s'enxotxa d'algú, no? Sí, ens enxotxem tots. Exacte. Els homes som més d'enxotxar-nos, crec, no? I anem de que no, però som els que més ens enxotxem. Pues el videoclip se veurà que és l'home que s'enxotxa. És l'home que s'enxotxa. Sí. I vosaltres teniu el poder de dir, pues no. Ara, no? Doncs, o sigui que sí que té alguna cosa de biogràfic. Sí, però vull dir que... Vale. Jo potser m'he enxotxat d'algú i aquesta persona no s'ha enterat mai, tampoc, vale. Saps? Ara, la pregunta ve, què té que veure amb això? Amb que surti que Beetlejuice, una referència de Beetlejuice. Ja, bueno, pues perquè hi ha una referència a la cançó que diu... Estoy en estado de emergencia, dibujaré en la paret una puerta. Vale, i perquè dibuixa la porta i... Exacte. Vale. No, bé, és original, que... com, quan, clar, sou un grup de quantes persones? Cinc persones. Vos heu de ficar d'acord tots? Sí, però és bastant fàcil. Sí, però per fer una cançó on, no, que tots han de decidir, a millor n'hi ha una cosa que un no li agrada el que ha afegit l'altre, pues a mi o encaixa bastant bé. Cada un al seu... És bastant... Sí, encaixem bastant bé tots. Sí? Que no hi ha... Sempre hi ha cosetes que intentes arreglar, però normalment ja quan surt... Si surt a la primera, la cosa ja va bé. Sí. Si han de rebuscar massa... Molts artistes diuen que mai troben acabada l'obra, no? Suposo el que ha passat, no? Que se publica, però encara... S'ha de publicar perquè hem de publicar, perquè si no acabarem mai, no? Però sempre s'estaria... Jo crec que és el mal de cap de tots els artistes, això. No? Que s'estaria sempre canviant coses. Ah. I ara l'han publicat i estem supercontents. Sí. Però sempre diries, pues que això, este coro l'hagués repetit, esta guitarra l'hagués no sé què. I ja, mai no estàs content. Lo que és xulo és que després si s'escolta en directe perquè la podreu anar canviant al vostre... Exacte. Antojo, no? Mm. Que, com la podrem escoltar en directe? Teniu agenda? Sí. Pues bueno, el dia 22, hi ha Food Trucks. Els Food Trucks, el 22 d'abril, els Food Trucks. Ah, actuareu allà. Sí, a les 8, crec, no? Sí. 8 de la tarda? Mm-hmm. Sí. No, oi, no, sinó... Tardeo. Xiste de la cançó. Això és que és bona i se t'ha quedat al cap. És que se m'ha quedat. Per això vam fer-ho. Sí. Doncs el dia 22 d'abril, a les 8, allà estreneu aquesta cançó. I altres cançons més. Exacte. Sí. De les que teniu per a posar a l'Spotify. Sí. I altres plataformes. Mm-hmm. Vale. Correcte. Quan teniu pensat gravar les altres? Pues no ho sé. És que és un procés molt llarg. Sí. Quan ha costat aquesta? Que la vam començar a gravar? Desembre. Desembre, sí. I hem acabat, i encara no hem acabat el videoclip, però vam acabar el febrer o al març, ja el màster i tot això. Però clar, si vols fer videoclip, pues t'allarga tot, també. Clar. Això vos ho autoproduïu vosaltres? Exacte. A casa, en tranquil·litat... Bueno, sí que hem tingut l'ajuda d'Elias Maro, que és un guitarrista de La Ràpita. Uh-huh. Ell mos ha produït el que és guitarres, baix, tot el que és la cançó en general. Mos ha dit, pues jo llevaria això, jo ficaria això, ho ha fet un so també com a més modern. És el guitarrista de Carlos Sandnes? És el guitarrista de Carlos Sandnes, ah. Sí. No sé qui és. No sap qui és. No sé. Però qui és? Per als que no són com jo, qui és? Bueno, pues és un cantant de pop. Sí, pues és bastant famosa. Sí, és bastant famosa. Ja, però és que jo soc molt dolent amb aquestes coses. Jo soc molt dolent. Però és bo. Toca la guitarra, és bo. Sí. Però ja està. Llavors, el que són bateria i veu, hem anat a un estudi que és de Barcelona, que se diu Maracas Studio. I això costa pasta. I això, pues, bueno, l'altre també ho han pagat. Ah, també. No ha sigut amor a l'arte, tampoc. Quan costa, doncs, gravar una cançó? Per la gent més o menys que ho sàpiga, el que s'invertix en música. La veritat que a nosaltres ens han fet bastant de favor, perquè és un col·lega nostre, i llavors... Sí. T'ho dic quantitats, que aquí és com l'Hormiguero, com jo no sé, jo vull saber quant costa una cançó. Pues ell mos ha cobrat sobre uns 500, però normalment tu te'n vas a un estudi i és el doble. El doble per cançó estem parlant, eh? Exacte. Uah.
Que clar, és una cançó, no? Sí. O sigui, quantes visites heu de tindre a Spotify ara per a poder... Bueno, de Spotify i de YouTube. De YouTube, no comptem ningú els diners. No, no, no compteu, no? O sigui, no compteu que d'allí s'agafi. Tot això ho fem per amor a l'arte i perquè són coses que hem de vomitar i perquè com a artista, com a que te sents millor i ho has de traure. Si això comporta pues, fer algun concertillo de més i tot això... Home, qui diu que no ho peta, aquesta cançó? Jo el dia, el dia 15 d'abril, que s'escolta i se comença a compartir i tothom està, oi, oi, pel carrer... A tu ja se t'ha quedat. A mi se m'ha quedat, sí. A mi se m'ha quedat. O sigui, jo crec que enganxa, eh? Sí. Pots posar un trosset, si vols, No, no, la posaré. El que passa que com només puc ficar tampoc, no vaig tot el rato... Bueno, la podem escoltar com són d'aquí, los d'Amposta tenen este, no? Este privilegi d'escoltar-la abans. Jo vull contribuir a que la gent ho escolti el dia 15 i que tinguéssiu moltes visites. Jo ho posaria, però és que després, si no teniu, perquè la gent ja l'ha escoltat aquí, me fotríeu la culpa a mi. Vale. Jo no vull tindre la culpa. Spotify, al YouTube, a la mateixa hora, tota la mateixa hora. Exacte. Beetlejuice. A més, el disseny, suposo, també ha sigut teu, no? Que era això? El disseny de la lletra... Bueno, Brian és el que ens porta tot el tema gràfic i això. Vale. I com era algo molt desenfadat, va dir, pues, agafa un rotulador i escriu-me Beetlejuice aquelles 400 vegades. Sí, llavors, i de les 400 heu agafat la que més vos ha agradat. Mm. Doncs ja sabeu, estan aquí per presentar la cançó de l'Spotify. Jo el dilluns ja la posaré sencera. Perfecte. Ja... I que se'n recorden que el dia 22 toquem el parc de Xirivex a les 8 de la tarda. No preocupis, perquè això ho direm, perquè parlarem del parc del Xirivex el dia 22 és la setmana que ve, ja. Sí, dissabte que ve. Correcte. Pues teniu que vindré una altra vegada. Ah, pues si m'ho invites. A parlar del concert. Actueu només vatros o hi haurà més gent? Més gent. Sí. Ja més gent, és que encara no mos han donat cap informació ni res. Mm-hmm. I tocareu aquesta, sí. I com se diuen les altres cançons? Bueno, tenim un repertori bastant... Bueno, toquem 40 minuts, però... Vale, pues 40 minuts, 3 minuts per cançó, 40 entre 3, quan és? Jo sóc d'art, jo no sé. Ja, unes, jo no 13, sé no? Unes 12 o 13 cançons, no? Sí, és per allà. Sí. Bueno, 10-12, sí. Pues allà, bueno, Déu-n'hi-do, és un disco sense això, no? Sí, sí. Mm. Jo estic encara en la mentalitat de discos. Beetlejuice és la cançó, la nova cançó, la primera cançó del grup Lady Lux, que ja fa un any pràcticament es van formar, estan cantant. A més, ho ha dit bé Keila, que és esteu per estar, per passar-ho bé, no? Mm-hmm. Que això és el principal de fer música. I si després ve el que ha de vindre, doncs benvingut sigui. Exacte. Però de moment està per a compartir art, per compartir música i alegria. No sé si teniu alguna cosa més a dir. És que estic parlant massa, jo. Que vinguin al concert i que disfruten sí, molt. Sí, que vinguin el dia 22. I sobretot que el dia 15 escolten la cançó. Que posin, que s'ho baixin. Suposo que el link el penjareu a tots els puestos, sí, no? Sí, i tant. Sí. Vale. En tot cas... A les 12 en punt. A més, crec que es pot a l'agenda, que s'ho posin a l'agenda. Es posin l'alarma. Vos ha sonat, Batros, l'alarma del dia... Sí. Del dia 12 vos ha sonat l'alarma, Batros, o què? Sí, sí, sí. A tu sí? A mi sí. Ets l'únic? Per què? Perquè a mi no m'ha sonat l'alarma. I a mi tampoc. És que recordem, a la gent, el dia 12 tenia que sonar l'alarma de que era un, no, un simulacre. De protecció civil, sí. Mm. Pues a mi no m'ha arribat cap alarma. A mi tampoc. O sigui, a mi sí. A tu també? Sí. O sigui, a Batros 2, el govern ha estipulat que pot salvar la vida. Ells se salvaran, nosaltres no. Nosaltres estem com desechables de la vida. Mm. Pues mira... Bueno, però jo m'entero ara que això és algo així. Potser crec que a un futur nosaltres no servim per a res. No servim per a res. Ells tenen previst que nosaltres no, han agafat a la gent que no serà desechable. Nosaltres ni... Exacte. Pues vale, pues enhorabona per l'alarma. Pues que es posin l'alarma per al dia 15. A l'Spotify, Lady Lux presenta Beetlejuice. Moltes gràcies i fins al dia 22. Molt bé, gràcies a tu. Adéu.